es reuneixen un cop al mes per a fer les seves jam sessions de música folk, i aquest abril el col·lectiu de músics Folk Cugat ha celebrat ja el seu primer aniversari. Són unes jams que fem un cop al mes, ara aquí la fem, i bueno, som un grup de gent que ens vam trobar fa un any i vam dir, hòstia, no hi ha... volem que hi hagi una jam de folk a Sant Cugat. I res, ens vam ajuntar uns quants, vam fer-ho i va tenir un èxit perquè, no sé, tothom volia tocar. Bueno, una trobada de músics on bàsicament toquem cançons una mica el que vagi sortint. Diguem, tenim un repertori que tenim publicat i que et sabem tots, i una mica pues, anem tocant, i a vegades pues, algú porta un nou tema, els altres s'escolten, i una mica és un lloc obert on músics poden venir a tocar. Diguem, si tens ganes de tocar, vens aquí i t'enteres una mica del que toquem, sigui escoltant o informant-te, i toques amb nosaltres. Des del col·lectiu han volgut celebrar aquest aniversari amb una sessió especial amb músics convidats a la cerveseria La Fem del carrer Major, i han regalat una samarreta commemorativa a tots els participants, que ja sumen més d'una vintena. Crec que principalment així de melòdics amb violins i acordions, però una mica per la gent que som i per d'on sortim, no? Perquè realment vam sortir bastant d'un grup on eren bastants violinistes, i també, per exemple, hi ha el grup d'acordions que porta la Liv, hi ha gent associada, diguem, hi ha les de l'Escola de Música Tradicional i l'Escola Nota de Pas, però tenim bastant de tot. També tenim mandolina, banjo... contrabaix, percussions... Si voleu gaudir de la música en directe d'aquest col·lectiu, a les seves xarxes socials trobareu els horaris, els repertoris i també les partitures. A més, els membres de Folk Cugat han decidit canviar el seu espai de trobada de forma itinerant. La propera Jam Session es celebrarà aquest dimecres 24 d'abril al pati de la Unió Santcugatenca.